Bé, jo estic nerviós però també estic content de llegir el que vaig a llegir. Són 3 folios només, és molt poquet, però té densitat. Bon dia a tots i a totes. Agrair en primer lloc a totes les persones que han vingut d'altres pobles i a tots els veïns de Sella que estan així participant activament d'aquest encontre en el que reivindiquem senzillament un poble amb qualitat de vida i amb futur. També volem agrair als representants de forces polítiques progressistes, que sabeu avui que tenim la presència de Lluís Torró, que és el diputat a les Corts Valencianes d'Esquerra Unida, i també tenim representants lògicament de Sella, del Partit Socialista, Lluís Soler i Glòria Bulló. I com nosaltres, la veritat és important també que vingueu a recolzar-nos en un tema tan important, tan social i tan obert com pot ser això. Bé, comencem. Fa 2 anys que ens vam reunir així mateixa, un 7 de juliol del 2007, si recorden. Han passat moltes coses. Entre d'altres, tal volta la més important és que ens hem fet més majors. I ja no ens deixem enganyar fàcilment. Així i tot, hi ha coses que continuen igual, i ens refereix lògicament al despropòsit de l'organització de Saleres. No cal anomenar el número d'escrits, de cartes i de pregs presentats a l'equip de govern des de mitjans del 2006 demanant informació sobre les obres i que mai s'han contestat. Denunciem aquest fet. Denunciem també que mai s'hagi tornat a convocar el poble de Sella després de la reunió multitudinària amb l'arquitecte, si ho recordeu, vulnerant els drets dels ciutadans. Ens manifestem perquè l'equip de govern no ha mostrat el més mínim interès per totes les molèsties ocasionades als veïns, per desperfectes que s'han produït en les vivendes properes a l'urbanització i per la destrossa ocasionada al nostre poble, una destrossa irreversible que posa de manifest la falta de sensibilitat de l'urbanitzador. Una empresa privada que es mou exclusivament per seus beneficis i no per l'interès general. Davant la impassibilitat i la indolència, la nostra resposta és aquesta manifestació. Amb aquestes obres hem perdut tots i hem perdut molt. Hem perdut el mas de Saleres, hem perdut el paisatge i hem perdut terres agrícoles que mai es podran recuperar. Nosaltres sempre ens hem oferit a col·laborar amb l'Ajuntament en les nostres idees i amb el diàleg, però la negació i l'hermetisme per part de l'equip de govern ha sigut tan dur com incomprensible. I diran vostès, i després de 2 anys per què ens manifestem ara? Ens manifestem perquè Saleres ha sigut un desastre des del principi i continuarà sent-lo per moltes raons. Saleres està plena d'irregularitats administratives, no n'hi ha reparcel·lació, per exemple. Saleres és un projecte ple de deficiències al seu disseny. No està integrat en el poble. Es recorde les escales demanades en al·legacions. En carrers inconexos, amb rotones impossibles que no caben als llocs designats, en el que han desaparegut 2 aigüeres, necessàries per al desagüe de les pluges. Saleres és el projecte d'una organitzadora que ha sigut dèspota i partidista en el tractament als veïns afectats. Una organitzadora caòtica en la solució de problemes tècnics com tots hem pogut comprovar amb els nostres ulls dia a dia. Una organitzadora que no ens dona cap garantia de qualitat de les obres acabades. Una alcaldia ausent tot el temps. També, senyors i senyores, perquè és una obra que s'inicia en plena crisi immobiliària, que no s'ha acabat encara, i avui, a finals de juny, als periòdics, es troba la notícia de que ja hem arribat en aquest país al millor de vivendes construïdes sense vendre. De manera que, qui ha de construir ara sí, en una urbanització tan malament acabada, tan perillosa, en tan poca perspectiva d'èxit? Diguem-ho clar ara, són cases dissenyades, pensades i dirigides per a turistes. Per a turistes i no per a la gent de Sella. Era, o és, una promoció que mai ha tingut en compte les necessitats i els recursos econòmics dels joves d'aquest poble. Es preguntem, on està la gent que havia de vindre? On estan les faenes que prometien? On estan els beneficis pel comerç del poble? I ara què fem? O millor, i ara què pensen fer vostès, els que manen en aquest poble, per a solucionar aquest enorme fiasco? Volem solucions. Els responsables han de donar solucions per a tots els veïns de Sella.
Si en el 2008 i el 2009 no hem ingressat cap euro en llicències dobles de Saleres dels 40.000 previstos aproximadament, doncs d'on es pensen finançar els gastos del municipi? Al contrari, Saleres ens suposarà gastos addicionals a tots els veïns. També hem de denunciar que l'enderrocament de la Casa de Cantó de Reig es farà amb diners públics, quan en realitat és una obra de la que hauria de fer-se càrrec la urbanitzadora, empresa privada. I passarem a veure-la, així on desmemors. On estan les alternatives econòmiques? I en pla estratègic d'ocupació? Avui en dia, la competència en turisme d'interior és molt gran en les comarques veïnes, que ens duen anys d'avantatge en gestió, en imatge, en saber fer, en valorització de recursos i de patrimoni. I ara nosaltres tenim un poble mutilat paisatgísticament. És dolorós dir en aquest moment, el nostre poble ja no està embolit. Ha perdut el recurs més important que té, el seu paisatge, a causa d'un projecte inacabat, abominable. Arribats a aquest punt, nosaltres, com a ciutadans de Sella, volem declarar tres coses. 1. Cap interès econòmic privat mai hauria d'estar per damunt dels interessos dels ciutadans de Sella. 2. Exigim de nou que la participació ciutadana siga un fet en Sella, tant en l'àmbit polític com en l'econòmic. Tenim dret a decidir el model de societat en el que volem viure. 3. Volem un poble en el que els interessos de la comunitat estiguen sempre per damunt dels interessos d'uns pocs. Temps de crisi, temps de reinventar-se. És el moment de crear noves formes d'ocupació, de desenvolupament social i ambientalment sostenibles, de crear xicotetes empreses al poble que no patisquen la vulnerabilitat d'una economia especulativa. Si l'urbanisme residencial ha sigut la gran mentira de l'economia del govern valencià, així a Sella, l'urbanisme residencial ha sigut la crònica d'un mal somni, que encara no ha acabat, i que anava a estavellar-se directament en la realitat econòmica més cabuda. I acaba ja. Al final de tot, senyors, l'únic que volem és una cosa molt senzilla, i és que la política doni resposta als problemes i necessitats del poble. Els polítics heu sigut escollits per a donar resposta a les nostres necessitats, i quan això no es dona, tenim el que vegeu avui. Als nostres polítics vos exigim: feu bé la vostra faena, que nosaltres ja complim en les nostres obligacions i en els nostres drets de ciutadans. I nosaltres així, els presents, vos diem, amics, veïns, desperteu, que el bosc no vos impedisca veure el noble arbre que teniu al davant. Saleres, pel nostre futur, pel futur del poble, exigim solucions ja. Moltes gràcies a tots.